Kristen, to remember things of this call of support that we are starting with deadline next April. Passem al català. Coses que volia que sapiguéssiu d'aquesta convocatòria. Com sempre, quan us presenteu, heu de fer un check, no un script, un check de la vostra companyia. I això és imprescindible. Moltes vegades m'ho preguntava una companya, el programa va dirigit a empreses, per tant, heu de ser una empresa. Com? L'empresa va estar portar un any registrada. Ara faig un repàs que igual no es correspon amb la diapositiva, però és igual, el document el tindreu igual, que és el document que us hem d'enviar. Que l'empresa tingui com a activitat principal ser la producció audiovisual. Sobretot aneu en compte amb els CNAEs. Precisament per allò que hem dit, que es volen estalviar el cost d'assessorar projectes, una vegada sou declarats elegibles, no tenen més remei que assessorar-los, per tant els costa diners. Solució, fer la porta d'entrada molt, molt, molt difícil, cada vegada més difícil. Per tant, encara que sigui una simple diapositiva, aquí és on ells estan hàbits per tenir molts cadàvers. Tal qual. És que no es pregunten si el projecte és bo o dolent, és que no hi ha manera de saber si és bo o dolent, perquè el que volen és no tenir que assessorar-lo. Ja sabem que això que estic dient és molt fort, però el que vol dir és que no volen que la porta d'entrada quedi clara, i per això estem a les oficines, amb que sou una empresa de producció audiovisual, que no sou una empresa de publicitat, que no sou una cooperativa, que no sou una associació, que no sou un autònom, i aquest tipus de coses que sempre passen quan el projecte és molt bo però no teniu la legal entity behind. Una mateixa empresa només pot presentar un projecte per any pressupostari. Per tant, tots aquells que ja veu entregar dossier el passat mes de novembre, que era el deadline, no podeu presentar fins l'any que ve, que serà publicació després de l'estiu, amb un deadline també novembre. És a dir, tots aquells que heu de triar o bé novembre o bé l'abril. Per tant, suposo que esteu aquí perquè és l'abril o d'aquí un futur. Aquesta empresa ha de portar un any de registre. Això és molt important amb les empreses joves o gent consolidada que acaba de sortir d'una empresa sènior i que es fa la seva empresa. O gent que treballa en una empresa gran que té la productora petitona seva. Digue'm, Isabel. Com? Sí, bona pregunta. La vull compartir amb l'audiència. Go, go. No, bueno, que ja havíem parlat d'això a l'altra convocatòria. No sé si hi ha hagut alguna experiència aquest any respecte al tema de les AIEs, perquè constitueixes l'AIE. Sí, sí, jo sempre ho dic quan m'ho pregunteu. Ja va sortir aquesta pregunta en l'anterior sessió on vam tenir el Norbert, que la vam fer al setembre, recordo, on tornava la Mercè, on tornava Sant Sebastià, vam fer la sessió, o abans. I cada vegada més les AIEs ja funcionen, perquè és un instrument, i a més a Espanya cada vegada més. També s'entén que les AIEs són elegibles. Són elegibles, però sota aquestes condicions, cosa que és molt difícil d'entendre, perquè les AIEs normalment són constitucions finalistes quan ja tens molt de finançament i quan ja saps que la pel·lícula es farà o sí, que per tant el que estàs buscant és un altre propòsit que no la subvenció de development. Estàs buscant un tax shelter, o estàs buscant una coproducció, és a dir, que no és l'objectiu primordial. Mèdia no suposa, sempre i quan aquesta AIE tingui 12 mesos d'antiguitat. I i aquí és més fàcil, amb el que parlarem, aquesta última frase que diu que pugui demostrar un èxit recent. Com que l'AIE es conforma pel projecte, ella per se, a no ser que sigui una AIE que faci seqüeles, podria tenir aquest èxit recent, però s'admet que un dels participants de l'AIE tingui aquest èxit recent i per tant pots presentar l'experiència elegible del... Ara ho veurem, quan parli d'èxit recent. Però sí, contesto la pregunta. T'hi pots presentar, però amb aquestes condicions. No, el tema era pel tema de la transferència de drets, perquè llavors quan constitueixes l'AIE, si tens previst demanar mèdia, ja quasi que hauries de tenir en compte que només transfereixes un 50%, perquè si no... Però és que tenia el 50% dels drets, com a mínim. Ja, però que quan constituïm l'AIE el que li passem és la majoria. Llavors, l'AIE... Tu has de comptar, però els drets venen després. En el meu cas em deixa exclosa. El primer que miraran és que tu tinguis el CNAE, el CNAE de producció audiovisual. La segona cosa, que això està, ho veurem, ara m'estic avalentant, amb el PIC number i baixar la sol·licitud. La segona cosa que miraran és que porti un any de registre com a IAE. I llavors, el següent que miraran és que tinguis un èxit recent, perquè el tema dels drets és quan estàs dintre que assessoren el projecte. Estem encara a fora del castillo.
que siguis elegible. Quan estàs dintre, és quan miren dintre el formulari, que és quan tu omples el formulari, si tens els drets d'autor. I és quan has de tenir un 50% dels drets d'autor. L'opció, l'adaptació, el període de temps, si es basa en una tira còmica, si es basa en una notícia del diari, si es basa en una adaptació d'un bestseller, you name it. Però estem, això és fase dentro del castillo. O sigui, és un tema de no elegibilitat dintre la seleccionabilitat. El que estem veient és que si tu pots presentar una sol·licitud, està encara fora, i fora tu has de tenir l'èxit recent. Sí, sí. No, el tema és que en el meu cas... Ho has de preveure. Hauria de transferir els drets una altra vegada a la productora, perquè si la IE no serà elegible, clar. Les AIEs amb 12 mesos, és difícil que arribis amb una IE a 12 mesos a mèdia. Clar, és el que t'estic dient, però perquè l'eina de mèdia és un development, és a dir, suposa que la IE és una altra eina. Suposa que tu has desenvolupat, és que t'estàs avançant perquè com que ets alumne, igual que el ding, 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 clar, sabeu coses i l'audiència que no ho sap, bueno, però no fa res, vull dir, això es comparteix tot. Que estic content que facis la pregunta, Isabel, el que passa és que penso en termes d'audiència que no vull confondre conceptes. Tu m'estàs entenent, però jo crec que molta gent de l'audiència no m'està entenent. Llavors, vull fer-ho fàcil per ells. La IAE, evidentment, que en 12 mesos, o sigui, és un instrument que te l'admet, però que el development va molt abans de constituir la IAE tècnicament amb un cronograma, amb un projecte tipus. La IAE és quan tu ja has desenvolupat, que tens el... Sí, aquí tenim un altre ding, ding, ding per l'altre costat, avui faig bingo, hauries de sentar-te aquí, estimada. Això seria, jo sóc un poker player, però tindríem els 4 o els 5. Com? Ah, exacte, que més ho anava a dir. Al final anava a dir que tingueu bon 8 de març, efectivament. Molt bé, doncs go micròfono perquè anem amb la IAE. No, però sí que t'interessen a tu, per això... Bueno, nosaltres ja saps que tenim un volum de projectes grans, llavors, què passa si hi ha algun soci? Jo parlo ja no de... L'audiència, no us faci res que allò que no estigui explicant, no, perquè ho tindreu demà mateix amb un PowerPoint, per tant, no té més. Aquestes són més interessants. El cas que hi hagi un soci compartit amb dues empreses que no tenen relació i són independents i presenten en dos calls diferents en un any pressupostat. Cap problema. O sigui que hi hagi un soci compartit. Això passa molt, passa molt. Passa molt el creuament, Imagina, productora de l'Isabel, productora de la Sandra. Teniu un èxit recent que Happen to Be és vostre en minoritari i el feu amb un tercer que és l'Estefania Volokovich, que ha coproduït amb l'Isabel i ha coproduït amb tu aquest èxit recent. El presenteu com èxit recent, ho podeu fer tranquil·lament, encara que es repeteix l'Estefania que no va en el col. Però ja no estan per l'èxit. Però presenta com experiència prèvia i és el mateix amb un treball i amb un altre treball. Jo és més per la pregunta que una empresa només pot presentar una sol·licitud, és a dir, si l'empresa és diferent encara que hi hagi un soci compartit en aquestes dues empreses... No hi fa res, perquè és només per sol·licitant. El soci compartit, un nòvio, imaginem que la Bettina és la nòvia que tothom vol, i que va com a soci en el projecte de la Stephanie, que és sol·licitant, de l'Isabel, que és sol·licitant, i de la Sandra, que és sol·licitant. Pregunta tonta, però bàsica, perquè si no... Però és una copro, perquè resulta que la Bettina és molt desitjada, i va amb totes, però és el projecte de la Stephanie, que en development és la majoritària del development, el projecte de la Isabel, que és majoritària de development, i de la Sandra, s'entén? Entesos. Ho intento fer pedagògic per l'audiència que està amb... Anna... Tu vis pare, que també hauries d'estar aquí, també tu. També fila de... Ho dic ja per fer les 7 magnífiques. Quina és la 7a? La Belén? A veure, jo el tema èxit recent... Perdona'm? El concepte èxit recent, què és un èxit recent? Molt bé, està definit. Només fer una pel·li i és un èxit. Està definit. Recent success està definit... In order to give you kind of what we're talking, like a clue, we are here. How to prove the... Èxit recent es considera que l'empresa sol·licitant del seu currículum vitae per single project ha d'anar 5 anys enrere amb copyright del que hagi fet. Si només porta un any de registre, doncs no tampoc anar tan lluny, però els que porten molts anys se'n va fins a 5 anys. D'aquests 5 anys tria un treball, si és copyright del 6è any no en serveix, o sigui, 5 anys cap enrere, i del qual aporta un contracte de distribució internacional, bé sigui amb un agent de vendes, amb un distribuïdor, amb un broadcaster o amb una plataforma.
I com ho demostra amb aquest document? Bé sigui per aquest èxit recent, aquesta productora és majoritària o és minoritària? Sí? A partir d'aquí, ja, si no ho tens, hi ha altres camins per arribar a Mèdia. Sí, endavant. Pregunta. Tenia una pregunta per aquí, però Bettina, me preguntava si era... No, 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 el éxito reciente se demuestra como que tú llevas solo el 40% de lo que presentas. ¿Eh? Pregunta, ets massa d'or, no? O no? No. Ara m'he confós. No, no, és que a vegades crec que conec la gent i és difícil recordar la persona. No, ens vam veure persona. La setmana passada. Vale, perfecte. Que matís que parlàvem d'aquest sí. Contracte de distribució ha de ser dels últims 2 anys. Correcte. Ara anava a matitzar. És que ella volia la paraula èxit recent. Ara, per la convocatòria, el contracte de distribució ha d'estar signat entre l'1 de gener del 2016 fins a la data de sol·licitud. I de fet no em presenteu el contracte complet perquè us treu molts megas de pes del que deu presentar. Fem les pàgines principals on diu d'una parte a l'altra parte els anys de llicència, l'import i la data de signatura. Sí? Molt bona pregunta. L'èxit recent, perquè és recent, és des del 1 de gener 2016 cap aquí. Però el copyright pot ser més antic, fins a 5 anys. És a dir, que tu hagis revenut Blancanieves, per exemple. Eh? No és el cas. Però ho dic perquè amb exemple sempre m'ajuda perquè il·lustra molt a la gent. No? És a dir, pa negre. Pa negre és molt més antic. Ja, sí, ja. Pues llavors, encara si fos venut a Netflix, ho dic perquè en certa glòria està a Netflix, però pa negre, ara no ho sé si està pa negre, però en certa glòria és. Netflix, ho poso per exemple, es va entendre més clar, serviria el contracte de Netflix signat des de l'1 de gener 2016 fins ara, encara que sigui un copyright, el pa negre no serveix perquè se'ns en va, però en certa glòria. Sí. Més? Molt bé. Això m'agrada, és molt millor, perquè és molt més dinàmic, és molt més útil per tothom. Sí, sí, sí. Després de la companya. Hola, jo sóc Olivia. Em dius de quina empresa? Perquè jo, a vegades em disculpo, us conec a tothom, però no... BNC Producció. Ah, molt bé, perfecte. Vale. No, ja que esteu amb aquest tema, jo tenia un dubte que diu el candidat ha d'acreditar ser l'única empresa de producció, si no és el cas, que si una coproducció ser el principal, no? I després diu o que el seu director executiu o un dels seus accionistes apareix als crèdits de l'obra com a productor o productor delegat. És a dir, si nosaltres hi ha moltes productores que hi participen i no és una participació majoritària, aquest èxit, diguéssim, si surt com a productor executiu, llavors no. És tabú, el joc de tabú, executive producer, inclús jo amb una darrera, amb alguns companys que no estan aquí, he portat el crit al cel, perquè amb tota la innocència em van fer un credit list posant executive producer i Brussel·les sabia que era un bon projecte i que interessava i de seguida va trucar i va dir, oye, i jo vaig dir, no se t'ocurra poner... Ja sé que l'executive producer és una figura habitual aquí, però ells homogeneitzen el sentit del que busquen i per tant ha de ser delegate producer o productor. En el passat s'admetia, però com que fan, com us he dit, la porta d'entrada ben estreta, s'han carregat. En el passat havia associate producer, havia head of development, imagineu. Però clar, llavors ho han deixat en productor o productor delegat. Que això també és un problema, perquè hi ha gent que no ha produït res i que surt de molts llocs un productor delegat, posa-li noms de TV3, les teles. Clar, correcte. Sandra. Que vull dir que hi ha un problema amb les consideracions de productor. Acabo amb l'Olivia i per tant el cas indicat del CEO o accionista és allò que li comentava a l'Anna Petrus sobre que hi ha altres camins per arribar a Mèdia. Hi ha el que es diu les derogacions. Quan tu no pots demostrar que no ho tens com a empresa jove, perquè no has fet res, però en canvi el teu credit list ho tens, et serveix aquest credit list amb altres treballs, amb altres productores. Per tant, si BNC no tingués res, una empresa petita, Àlex Navarro Productions, però jo hagués treballat amb el Carlos Fernández, a mi em serveix els crèdits que tinc com a productor o productor delegat amb els treballs que he fet a Filmax.
perquè ara sóc el CEO o accionista, de la meva empresa, Àlex Navarro Productions, però tinc un track record. Com veus, és industrial. Això que són camins possibles. El tema dels costos elegibles, vale? Que ja vam parlar de... pel tema de dates pures i dures, firmes de contracte o pagaments de factura? És a dir, tinc un contracte amb una opció de compra d'una obra literària o un contracte amb el guionista. Data de... perquè llavors pot estipular el pagament que sigui, jo puc pagar si vull els 3 mesos o condicionar el que vulgui. Tu mateixa ja vas induint la resposta. Clar, que és que jugar amb un calendari. La resposta correcta és, per temes de elegibilitat dintre la seleccionabilitat, data de contracte, el tens que tenir 50% abans de sol·licitud. Perquè et declarin, ja parlarem de la retroactivitat, el cost com elegible ha de ser dintre del període de cost elegible. Per tant, el mateix document ha de preveure, des de que han instaurat, i ara parlarem de la retroactivitat, una paga i senyal i de tots els pagos dintre el període de mèdia. Perquè si no, és above the line, et pots trobar que no pots imputar-ho en el development de mèdia. Que no oblidem, és una part del development. O sigui, abans era tot el development i ara és un late development. Jo quan els vaig dir que era un pre-production es van enfadar, però ells ho qualifiquen ara, dit ara Berlín, com un late development. Que és, us heu de quedar amb aquesta idea, Això és important. El development que estem parlant ara no és el development white development de dame el dinero y a veré qué hago, és un late development. Són babies que han de néixer perquè el que volen és baixar el ratio d'embarassos i baixar el ratio d'avortaments i pujar el ratio d'embarassos, o sigui, de naixements. Per tant, no és un de cada 6, sinó que volen que hi hagi un de cada 2 que dona llum. I una altra pregunta tonta sobre costos. Una coproducció formalitzada, no financera, pots aportar un contracte de coproducció encara que sigui en una fase de desenvolupament, i hi ha algunes partides de costos que assumeix el coproductor minoritari. Traducció al francès, perquè anem a un festival o a un mercat majoritàriament francès. Aquest cos entra i jo el puc presentar com a cos a dintre del total de... No, eh? No, vale. No. Perquè tot té que anar en nom de la productora beneficiària. Vale. Correcte. El que hi ha un truco de l'Almendruco, que és per ajustar xifres, que sempre gastes, acabes gastant molt més en development, que és fer un reinvoicing. Però jo no ho aconsello perquè es perd molts diners amb IVA. Llavors, però és el truco sempre per ajustar peces. Pensa que amb el dades només has de justificar 100.000. A la pràctica, si te'n vas de mare, és molt a justificar, que és el que no vols. És a dir, el que no volem és tenir que justificar una participació percentual de mèdia molt petita dintre d'un development que és molt gran. Fem-ho fàcil. Fes només una part del development, que és el late development, pels 100.000 i només estàs buscant els 50. Llavors, el truco. Aquests trucos de reinvoicing és quan tu, honestament, has dit desenvolupo no amb el 50% de mèdia, sinó només amb un 14%, perquè m'he gastat 300.000 en development, i mèdia et verificarà que per justificar el 14 vol veure l'altre 86, que és un tema problema. Okay. Per això sempre intento acotar dintre l'ombrela quina és la part de finançament que feu. M'agrada molt, perquè el pòquer de les 6, de les 7, magnífiques, està molt bé, perquè així és... ja et dic, a l'ABC ho tenim al PowerPoint. Us teniu més preguntes? Sí, doncs escolteu, estàvem amb allò, l'elegibilitat, l'èxit recent, us ha quedat clar, que és la porta d'entrada. La contribució, res, és development, per tant són els dinerons, 60.000, 25.000, 30.000. És important que sapigueu més o menys si el bebè serà de millor i mig o serà de més gran de millor i mig, perquè així us podeu demanar més o menys. Pros i contres. El pro és que pel mateix esforç que heu de passar per l'examen i que us donin mèdia i fer l'estratègia, ja que és intended for European co-production, això no val pels documentals, em refereixo als llargs, aneu pels 50.000, dieu que val més d'un millor i mig, perquè en definitiva us donaran més diners. Contra, i és que heu de tenir més financial capacity i per tant les estratègies han de tenir més volada, no podeu fer volar coloms. Si teniu, evidentment ja teniu clar que és un pressupost de 800.000, 900.000, 1 milió, no us trenqueu el cap. Els documentals, els gèneres. Teniu one-off, allò que dèiem, les sèries, evidentment, one-off, sèries,
per animació, per documental i per ficció. I a més, deixen aquest calaix de sastre, que és obvi, que és que podeu treballar development per treballs de website o de realitat virtual. Els requisits, en aquest cas, sí que varien la duració, perquè estem parlant de duracions. Aquí ho teniu. La duració ha de ser mínim de 90 per ficció. Per televisió la duració, si és d'únic o sèrie, mínim 90 minuts. Si és únic o sèrie, mínim 24 minuts. Ho dic per aquelles sèries d'animació que són d'un minut, dos minuts. O sigui que el total de la sèrie sumi 24, si fossin 26 capítols d'un minut. I els documentals igual, mínima 50, ja sabeu, l'Ara jo ho he dit, sempre consell, barra 52. Plataforma digital. És quan aquí ells es curen amb salut parlant de l'experiència d'usuari. Perquè l'experiència d'usuari, quan parléssim, per exemple, d'una animació o de documentals de creació, per experiència d'usuari de 50, 24 i 90. Mira, aquí està el pressupost que tenen assignat per aquesta bossa, que és de 5,4, 5.400.000. Allò que volia, el principi important, perquè he fet el checklist de l'empresa, es basa en, és un ajut supranacional, per tant és combinable amb qualsevol ajut local, nacional, autonòmic que tingueu, o inclús de coproducció. És a dir, això pot ser l'arrel que després aneu a una Eurimaj, però és incompatible. I és l'altre principi és cofinancing. Sempre és a 50% de cada cosa, no és les parts els costos elegibles que presenteu vosaltres com una part pagable, sinó que cada cosa és a 50%. És per això que ha d'anar sempre a nom del beneficiari. Es va publicar el 18 d'octubre i el termini és el 24 d'abril a les 12 del migdia i tindrem resultats al voltant de l'octubre. I aquí ens arriba un... Ai, perdoneu. Així, aquí ens ve un concepte important. Feu-vos el cronograma de quan us agradaria rodar. I heu de veure que entre la data de sol·licitud i la data de rodatge ha d'haver-hi 8 mesos, mínim, per si no es poden descavalgar. És un late development, però no pot ser un pre-production. I això és molt important, perquè si ja teniu moltes altres coses aixecades, aneu a la contra. També és veritat que, a diferència d'altres ajuts, Mèdia paga regularment, és a dir, que una vegada us diuen que sí, tot va com un rellotge, és a dir, no és com altres subvencions, que sempre esteu patint si tenen cash flow o no, o si ja... aquesta va com un rellotge, però el cronograma sí que, si heu de rodar a l'estiu, doncs clar, aquesta a l'abril no us va bé, serà per l'estiu del 2020. Llavors, data important, aquí on veieu, data d'inici de... Data d'inici... Tenim una pregunta aquí? Ah, molt bé, acabo això, Bettina, i preguntes, vale? Data d'inici de l'acció. Fins ara, l'acció era des de data sol·licitud. Allò que estàvem parlant fa fins un moment i que vosaltres ja segurament esteu familiaritzats és la retroactivitat, ho han canviat. És, en comença l'acció des del moment que us diuen que sí o que firmeu el contracte. És quan quedeu vinculats amb la comissió. Per això és un late development. Totes les despeses que van abans no entren. Llavors, derogació, perquè aixecaran totes les mans. Derogació. Hi ha un moment del formulari que diu si vostè ens demanda a nosaltres per anticipat quines despeses volen que siguin considerades des de data sol·licitud, digui-ho ara o calli per sempre. I si ho diu ara, check, digui el què, per què, quan, com i quan. El que vol dir que us obliga a explicar clarament amb què us ho gastareu. O sigui, esteu pixelant encara molt més aquest development. I llavors us admetran. El que han volgut regular amb això era la màniga ampla de que molta gent, acollint-se a la data de sol·licitud, ficava gastos que igual no eren del projecte. M'he ido a Berlín. Que fue antes de que nos dijeran si era que sí o que no. Pero no iba con el proyecto, iba con otro. Estuve localizando en Himalaya. Però bueno, el canvia, no és de Himalaya, és de Montseny. Ells el que volen és que els gastos,
com que ja ho has dit, te'ls admeten a tràmit. És una mica per contentar a la DigiBudget, que els va fer una auditoria i els va controlar molt de ojo, que esteu donant coses que, que són a toro passau. Però a toro passau, si tu ho dius amb el màxim de detall, t'ho admeten. I aquí és on va també els drets d'autor. Els drets d'autor des de data sol·licitud. Per tant, ojo amb aquella pregunta combinada que ens hem avançat de les AIs. Però, per tant, data de l'acció. Si no decís per a què us lo gastáis, us guardeu la factura des de la data que us diuen que sí, que firmeu contracte, que serà l'octubre. Si tenéis muy claro en què us lo gastaréis, marqueu la cruz, feu el llistat de gastos i us ho consta des de data sol·licitud, és a dir, des de abans o el 24 d'abril. Sí? I amb aquesta nova regla de que no podeu rodar res abans de 8 mesos des de data sol·licitud. Per tant, ens anem a abril i 8, pues a 24 d'enero o 24 de diciembre. Vull dir bé. Us ha acabat clar això, el període d'umbrella. Ara, embarazo d'elefante. Ocho meses y si va todo rápido, que ya voy de parto. Si l'embarazo d'elefante s'allarga, esteu pillats amb la clínica mèdia durant 30 mesos. Per tant, us aconsello que els drets d'autor els tingueu vinculats com a mínim durant aquests 30 mesos de data sol·licitud, per no tenir que teniu aquell greu incident que us acaba el dret d'autor al mig d'un media development. 30 mesos. Després d'aquests 30 mesos, quedeu alliberats de media, tanqueu el dossier i es procedeix al pagament, segon pagament, i només hi ha tres opcions, sempre ho repeteixo, en aquest període, que pot ser en qualsevol moment dels 30 mesos. O entres en producció, o avortes, o acaba el període d'aquest umbrella i continua desenvolupant l'embaràs de l'elefant sense repercutir a media. Sí? Teníem pregunta, Bettina, endavant. Yo para mi proyecto el micrófono. Quería aplicar con un proyecto que estoy aún no he trabajado muy bien sobre la estrategia de financiación, pero a media tenemos libertad con las fuentes de financiación. Si es un proyecto con un impact strategic, podemos trabajar con NGOs o Oxfam, Amnesty International, o dicen no, queremos. Bueno, pero ok, la financiación tenemos libertad, pero quieren que después se vea en la tele, ¿no? Son cosas diferentes, sí. Evidentemente. Es decir, cómo lo financias, ellos lo que van a juzgar es que sea coherente con el proyecto y que sea lo más adecuado, coste-eficacia. Sí. Tengo una ecuación pero rápida. Puede ser 80%. Pero el lanzamiento debe también ser adecuado e innovador. Y por tanto, te pongo un ejemplo clarísimo. Idrissa es de Polar Star. Sí. Y Marique, ahora no sé, no te puedo decir de memoria las entidades ONGs que estaban en el proyecto, pero el proyecto es una parte industrial, por la parte que hace Polar Star, pero tiene una parte muy social, que son los otros que están ahí metidos, los otros logos. Y es un proyecto de Slate, ¿no? Sí, sí, sí. Vale. Okay. Pero a mí siempre me viene muy bien poner ejemplos del sector que se puede explicar, que es decir, que son públicos, porque siempre te dan luz sobre... Eva, adelante. Sí, no se puede rodar nada hasta 8 meses después... ¿Qué te solicitó? Ni para un teaser. Sí. No, el teaser te lo paga media. Tiene que estar en el development. ¿Sí? Claro, claro, lo pone, sí, sí. Claro. Entonces, necesito hacer un teaser que lo voy a grabar en la Andrei Baida School, que me permite filmar una escena dialogada para tener un instrumento de promoción en los mercados internacionales. El curso lo hago de tal fecha a tal fecha, va incluido en el precio del... Estoy haciendo como lo haría yo, pero dando detalle de que forma parte del development. Estás enseñando perfectamente que sabes cómo vas a desarrollar esa... Vale, con lo cual, lo de los 8 meses, diríamos, es la fecha principal de sí, rodaje. Sí, sí. In fiction, it's really clear. We are now in the... How it's considered the 8 months period about... I'm sorry about because you're missing the boring part, but you know by heart. Define muy bien principal photography. Y en fiction estás pillada porque lo cruzan con el ICA. Eso es precisamente el problema, que antes de estar en late development, o sea, estar ya bastante avanzado, tanto en financiación como en desarrollo, y después sí estar en los 8 meses desde que hace...
En los meses desde que has aplicado. En documental es un poquito más fácil escaparse. Yeah. En ficción es porque ellos, aunque las relaciones delicadas en las que sean, siempre lo cruzan en el estadístico. Entonces van a la entrada. Sí, como te definí en nuestra reunión, está definido por ahí, ¿eh? Cuando los main creative team is fully contract, full team, full contract. Puedes hacer cosas sueltas, trabajos previos, experimentar con el 3D, hacer algún, ¿sabes? Pero cuando el full, sí, claro. ¿Mes? Go. Bueno, que esto, que tienes que presentarte como en late development, que forzosamente has trabajado mucho ya la financiación y la tienes, ojalá, avanzado, y luego te quedas congelado porque no puedes rodar. Sí. Es un poco... Debería revisarse un poco para los documentales desde un punto de vista, especialmente. Desde un punto de vista ciudadano, espectador, ahora me pongo en el lado del productor, sí. Quizá deberían flexibilizar los timings para animación, para documental y para ficción. En ficción está claro, pero en animación, que exige mucho más desarrollo, y en documental, al contrario, según cómo va, y el tema se te muere. Claro. 8 meses es mucho. Exacto. En documental, exacto. A veces. Exacto. Pau, no, más cosas que quiero ver. Escala de puntos, es que si no, no sería profesional. El PowerPoint os será entregado. Como filosofía, hay 100 puntos en juego, 100 punts en joc, 50 que van a projecte. El PowerPoint us ho explica. En aquest cas, ho han variat, eh? Sempre dic 50 per costumes. 55 contra 45. 55 van a la qualitat del projecte i potencial de distribució europea, que després amb detall la convocatòria us explica, perquè aquests 55 es divideixen en 4 apartats més, eh? És a dir, aquests són 55 però que toquen 4 apartats de 10, 10, 10 i 15 o por ahí. Hi ha un segon criteri, que és la qualitat de l'estratègia de desenvolupament, que abans valia molt però ara ha baixat, i aquí habitualment tothom puntua molt bé perquè tothom sap molt bé què li fa falta al projecte i com desenvolupar-lo, però aquí es valora que aporteu les millors solucions i que en sapigueu quina és la millor estratègia a aplicar. 25 punts a la qualitat de l'estratègia de màrqueting i distribució europea i internacional. Aquests 25 són, també es divideixen en 3 criteris i normalment la gent és on puntua menys i són vitals, que són els que marquen la diferència. I qualitat, estratègia de finançament i potencial viabilitat, feasibility of the project, 10 punts. Tot plegat, per la nostra experiència, hauríeu de... sorry, disculpa'm. He dit que estava cansadet, eh? El format aquest del sofà és molt mono, però no m'ajuda a aguantar el micròfon o passar les... i aguantar les gafes. Per la nostra experiència és 80 sobre 100, és a dir, feu l'autoexamen, mireu, hi ha un document addicional que és how to apply i què és el que puntuaran el comitè. Us heu d'otorgar un 8 sobre 10. Heu de donar el dossier a algun col·lega i heu de pensar que teniu a cada apartat un 8 sobre 10, perquè és que si no, home, si us quedeu un 77, 76, anàvem bé, però és que estan jutjant al voltant del 81, 83, hem tingut anys pitjors, eh? Punts addicionals per sobre d'aquest 100. Tenim... Sí, gràcies. Si teniu un projecte que va cap a públic de fins a 16 anys, una ficció, un documental, aquests són els menors, però que sí, idoni per gent jove, 5 punts extras. A vegades igual teniu el projecte, jo que sé, que parla de temes que són molt de gent jove, que fins a 16 us agafa adolescència, per tant aquí teniu un mercat. Eh? Si parléssim de ficció, teniu el Zipizape, que és el tipus de pel·lícula. Els punts de... Aquí està el desglossament, allò quan et mirava Anna, el desglossament dels punts que deia el 55, estan desglossats per aquí, com es desglossen. Que són els que valen més, la part d'estratègia, com es desglossen l'adequació dels 10 punts de l'estratègia de development, quan la gent puntua més, com es desglossen, o sigui, què és el que miren, això està en la guia, què és el que puntuen al criteri 3, i com es desglossa el criteri 4. El criteri 3 és el complicat, eh? Recordeu, aquí, a igualtat de condicions, sobretot, ja no és obligatori, però... Si no teniu un coproductor europeu del territori media a touch, és el que marca la diferència. Podria una sense, però ho veig difícil, està bastant dur. Heu d'anar amb un coproductor. I en la part de distribució heu de dir, a igualtat de condicions, si teniu algú que li faci tilín, millor que millor.
que és on la gent va més clar, perquè és, no podeu mirar tan lluny en el futur, i per tant, Bettina, micròfono. Fuerte como Alemania y Francia, el tercero, como yo me recuerdo en media TV programming, le gusta mucho si viene del oeste de Europa, cosas no, así. No, no, TV programming es otro call of support. Entonces, aquí, que está pensada para televisión, sí. Y aquí no entra, no tiene nada que ver. Entonces, el tercero coproductor de qué país viene no afecta no, a la puntuación. No, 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 en absoluto. Bienvenidas sean, es decir, esto lo vemos en Neurimage. Bienvenidas sean la mezcolanza, porque los proyectos te lo piden. Pero claro, no es lo mismo la mezcolanza de un Dani Stanovic, que te hace una coproducción a seis, que la hace con los Balcanes, más un proyecto grande, claro, que, los, que nosotros, que lo fácil es ir con Francia, o lo fácil es... Hay que ver el proyecto, pero aquí no te piden ni no te exigen que sea... No hay, una, no hay un punto extra por coproducir con Lituania y por no hacerlo con Francia, que es lo habitual. No. Seguro. Eva. Sí, la pregunta es, ¿han entrado otros países? O sea, aparte de países del este, europeos y tal, ¿hay algún Europa no, Plus? No, en esta call for support siguen siendo para elegibilidad, ya estáis dentro, para que os consideren el país de coproducción, país media, siguen siendo los 28 menos 1, question mark, Brexit, porque podéis ser asociado. Y los tres de asociación más Islandia. Seamos con los 31, 32. Para esta call of support, los países de vecindad y que están en trámite de entrar no se consideran todavía como país de coproductor media, que serían en un extremo Túnez, en otro extremo Albania o Bosnia-Herzegovina. Bosnia ya está, me parece, ya está. Sí, sí. Sí, sí, pero para development no. Para development... Ahora, me disculpo. Uno, me encuentro cansado, debo confesarlo. Dos, esto tengo un listado que actualmente siempre se actualiza, que es un link que nos mandan una vez al mes, que es el link que tú tienes que pulsar antes de pulsar la solicitud para verificar, especialmente en el caso del Brexit o en el caso de Suiza, que tu país, tu player, está jugando en ese momento en la liga. Lo digo porque hay países que juegan y no juegan, como ha sido el caso de Turquía o Israel, que han estado que sí, han estado que no, en los calls que se llaman soft, que son festivales, mercados, formación, exhibición, son los soft, pero esto es big money, TV programming, y por tanto hay la diferenciación entre territorio media y territorio europeo, luego territorio del mundo. Por tanto, te consideran territorio europeo, pero no es territorio media. Rusia, clarísimo, Rusia no tiene intención de entrar en la comisión, ¿eh? Pero Túnez, yo tengo mis colegas de Túnez que ya vienen a las reuniones, pero no tienen todavía... sí, sí. ¿Te lo he contestado o no? Sí, sí. Vale. Gracias. Els anexos, important. És que d'aquestes sessions, el més important que vull que us emporteu és el concepte de retroactivitat, l'elegibilitat, retroactivitat i costos elegibles. I ara els anexos. És allò que puja que no està en el formulari, que ho entregar, o sigui que tot s'ha d'entregar abans de les 12, però que són els documents que tres venen maquetats per media, que són l'annex 2, com esteu llegint, la declaració d'honor, el pressupost, que és pressupost només de development, fons de finançament de development. No es demana el pressupost de finançament, us ho pregunten, l'heu d'explicar, però no, no. I l'annex 4 també té maqueta de media, que és la trajectòria de l'empresa. L'annex 5 són els documents que venen de su pare i su madre, i per tant els pugeu, que són els documents que avalen allò que dieu, que van amb els membretes de cada un dels players que esteu aportant. I l'annex 1 és aquest que us deia, que és el que més pesa, que és el que us donen un document de suport per saber redactar que amb quins elements heu d'explicar, que és el que el Harash ja d'alguna manera ho explicava en versió documental. Media està, us explica. Si vostè m'ha de fer un afegit a allò que no ha posat en el formulari, que toqui aquests temes amb aquest ordre. Ho trobareu tant per ficció, per animació, com per documental. No espereu l'últim moment, això sempre ho diem. Llegir atentament, sobretot llegir molt. Jo us ho explico sempre 20 vegades, si cal, no passa res, perquè sempre amb nous dubtes apareixen noves solucions, que és molt important, per això m'agrada que interveniu tant. Però tot està a les bases, perquè elles curen amb salut, almenys en aquest, abans de que us diguin que sí. Aquí és important,
perquè moltes vegades aneu apurats i nosaltres no us ho podem solucionar. Aquest correu electrònic és el helpdesk. Aquí és on teniu problemes purament d'entregar la sol·licitud. És a dir, que no us ve la cosa de recibo conforme "We are pleased to inform you that your application form it's been already in the system. Thank you very much. Very soon we will let you know." Aquest message que us dona al final, si no el rebeu, us poseu nerviosos. Per tant, ràpidament, abans de les 12, envieu un correu electrònic amb tot el document que heu enviat en aquest helpdesk. Ho important és que arribi abans de les 12. Per tant, és important no jugar contra el rellotge, perquè si no entra telemàticament, que és el requisit sine qua non, que entri per aquí, o que entri per les dues vessants, si no teniu garantia de que el sistema s'us ha encallat, perquè pesa molt els megas, perquè s'heu passat i no heu controlat el pes, perquè igual us heu equivocat amb un altre frequently mistake, que és equivocar l'email de contact person, i per tant no rebeu en el vostre bandeja de correu a la cosa de recibo, que normalment és automàtic per pantalla, però després ve una cosa de recibo en el vostre mail. Us heu equivocat i heu posat cam en lloc de cat en la terminació del dot, i per tant no ho arriba, per tant envieu. Són coses molt tontes, però aquestes, us exagero que cada convocatòria tenim un cas que queda defenestrat per aquestes coses. No és broma, frequently asked question as well. No podeu entregar cap document després d'altra sol·licitud. Es treballa sobre el concepte de equal opportunity. La equal opportunity vol dir que encara que després la Stephanie hagi firmat amb Arte, la equal opportunity de l'Isabel ha de ser la mateixa. Per tant, ha de presentar-la en el mateix dia de la candidatura. Si ho fa després, no és equal opportunity. Encara que ho tingui, encara que sigui, que millori molt el projecte, encara que l'aixequi, equal opportunity. És per això que sí, i us dono pistes, si feu links a Vimeo o a showreels de realitzadors que tinguin un password hàbil durant 6 mesos, que és el que dura l'assessment, perquè no t'ho diran fins a octubre. Que no se us caduqui el Vimeo del teaser, si el teniu, o el showreel del creative team o de l'empresa abans d'hora. Però que quedi molt clar que heu penjat aquell material abans de la data de sol·licitud, que no us heu fet els vius d'entregar la sol·licitud, passa un mes i pengeu un teaser, la mar de bonic, que heu fet un mes més tard, perquè no és equal opportunity. I llavors no admeten aquest material de suport. Sí? Bueno, com presentar sol·licitud? Ho veiem a l'oficina, perquè és portar leques i pick number. Entenc que tothom aquí sap aquest pas, aquí les 7 magnífiques, ho saben, veig més cares magníficos que també tenen el pick number, i veig cares d'estudiants que si no tenen empresa no s'han de preocupar. Si tenen empresa, que es preocupi l'empresa i que em vingui a veure, i llavors els explico. I ho deixem aquí. Jo crec que l'Arash deserves a big applause, because he's been generous.